Sense més, li passem la paraula perquè ell és qui té al final la clau, no?, d'acceptar o no un acord voluntari que sigui subjecte, no?, d'afavorir aquesta exempció del cànon. Moltes gràcies. Bueno, em sembla que l'Alba aquí m'està ficant molta responsabilitat a sobre amb aquesta pressió, però bueno, intentarem explicar-vos, vull dir, una mica la intenció, i la primera cosa, donar les gràcies a Foment del Treball per deixar-nos que us puguem explicar una mica com veiem des de l'Agència de Residus, vull dir, per què va sortir això d'aquesta aplicació d'aquest cànon, i també les possibilitats que hi ha de cara als acords voluntaris i com s'han de tramitar o veure aquests acords voluntaris. Bé, la primera cosa era, ens demanaven una mica quina era la visió de la gestió dels residus industrials que tenim des de l'Agència de Residus, i llavors aquí amb aquest esquema volíem representar una mica la situació del que ha passat durant aquests potser 25 últims anys. Estàvem abans en una economia lineal en la qual el que interessava era, a partir d'una sèrie de recursos, produir i consumir i crear una sèrie de residus. No hi havia, estem parlant potser d'abans dels anys 90, és a dir, finals dels 80, 70, 80, en el qual el residu, com aquell que diu per les empreses, no existia. És a dir, era algo que es deixava al costat i allà s'havia acabat. L'any 93, amb la llei de residus, i ja potser una mica abans inclús, es va començar amb el tema del reciclatge. I vam passar amb aquesta economia en cadena, en la qual cada vegada s'estava fomentant més el reciclatge. El que es volia que era que a partir d'uns recursos, a partir d'una producció i d'un consum, s'anés aprofitant cada vegada més aquests residus i s'entregués un valor abans de que aquests anessin o amb una disposició final, sigui a incinerar, sigui a dipòsit controlat. Bàsicament dipòsit controlat, perquè en la incineració encara, allà encara podem mirar d'aprofitar una certa energia que ens permeti, pues, treure alguna cosa d'aquell residu. I finalment on volem anar? On volem anar, tal com diu el Precat, com abans ha explicat amb el nostre director, en aquest sentit, és a que aquest residu no es produeixi. És a dir, que si es produeix aquest residu, la primera cosa és mirar de previndre la producció d'aquest residu, i si no podem previndre la producció d'aquest residu, pues que es recicli, però que es recicli en la seva totalitat. De manera que a l'abocador pràcticament no hi vagi res. Com pensem aconseguir això? De quina manera? No? Vull dir, evidentment hi ha una manera que és que cada vegada haurem de pensar més en quan produïm un producte, quan produïm un equip, quan produïm qualsevol material, al final se li acaba la vida útil d'aquell material i es converteix en un residu. Però si aquest residu pensem des de l'origen com es pot reciclar, després podrem separar els diferents components i ens permetrà portar això a un reaprofitament de cada una d'aquestes fases. Si no pensem des de l'origen com es pot fer, moltes vegades això ens serà impossible. Ja sabem que aquí normalment sempre prioritzarà la seguretat, i em refereixo a seguretat, per exemple, amb elements de seguretat. Estic pensant, per exemple, ara en un para-xocs d'un cotxe, que de vegades està format per diversos elements, per donar-li una resistència, per donar-li unes característiques que primen com a seguretat d'aquell element per la vida de les persones, no?, en aquest cas. Però això no vol dir que no es puguin obtindre altres materials que evitin barreges d'aquests polímers o d'aquests plàstics, que la millor sí que al final de la vida siguin aprofitables. I aleshores aquí entrem molt en el camp que explicava la Marta d'aquests projectes que fan que es pugui pensar de veure com es pot aconseguir això. I és veritat que amb les millors tècniques disponibles avui dia no s'arriba al final dels residus, com ha explicat l'Albert aquí. Les millors tècniques disponibles moltes vegades són reculls de tecnologies que s'estan utilitzant ja en el món de la indústria i que s'ha vist que eren les millors que hi havien disponibles en aquest moment. Però això no priva que després entris a estudiar o a desenvolupar altres tecnologies que són les que al final ens portaran a aconseguir minimitzar aquesta quantitat de residus, i si no la podem minimitzar, a poder-la valoritzar posteriorment.
I aquesta és una mica la filosofia. Què va passar durant aquests últims anys? Estàvem aquí amb el tema aquest de l'economia en cadena, perdó, estàvem aquí amb el tema aquest de l'economia en cadena i, com m'explicava al principi l'Alba, cada vegada s'anava augmentant el percentatge de residus que anaven a valorització. Bé, aquí hauríem de fer una mica una salvetat, perquè com ha dit ella, l'última valoració de l'agència era que em sembla que el 78,5% anava a valorització, això no vol dir que es valoritzi. Vull dir, que vagi a valorització és un tema que ho portem amb un gestor que es dedica a la valorització. Però aquest gestor després ho aprofita el 100% o en alguns casos aprofita bastant menys que el 100%. I això forma part d'aquesta cadena que tots crec que hem de tindre en compte. Perquè si nosaltres ho portem amb un gestor que només aprofita un 50% quan hi ha un altre que aprofita un 80%, lògicament, aquest que només aprofita el 50% després ho haurà de portar a dipòsit controlat. I aquest dipòsit controlat pagarà un cànon que indirectament el pagarà l'industrial que l'ha produït, encara que el gestor sigui el subjecte que després pague aquest cànon per entrar a l'abocador. I penso que valdria la pena tindre-ho en compte. Aleshores, quan es va plantejar també el tema del cànon, vam estar mirant una mica què eren dels anys anteriors, com havia anat. I l'evolució dels residus que es portaven a valorització havia anat incrementant-se cada any fins a l'any 2009 o 2010. De l'any 2009 o 2010, sigui per la crisi que hi va haver, en la qual la quantitat de residus que es van anar produint era més baixa. Però proporcionalment la quantitat que anaven als abocadors també va baixar, va pujar. És a dir, sigui per una guerra de preus entre dipòsits o per la raó que sigui. Però la realitat va ser que als anys 2011-2012 aquesta quantitat que anava a valorització, que ja quasi havíem arribat amb aquest 80%, doncs es va tirar enrere. No gaire, amb pocs punts, però sí que hi va haver un retrocés en aquest sentit. Cosa que et demostra una mica que o una de dos, o vas amb mesures d'aquestes que mediambientalment puguis arribar a o si ja en fa altres sortides que siguin més fàcils i que el cost sigui més baix, doncs al final se'n van per aquestes vies, que en aquest cas seria el dipòsit controlat. Llavors, si tenim en compte que l'any 2025, d'alguna manera, hem d'evitar ja que la gran majoria de residus ens vagin als dipòsits, o prenem unes mesures d'entrada, o si no, aquí tenim un problema de cara al 2025, que arribarem allà i no haurem complert amb aquestes expectatives que ens demana Europa. Bé, dins del marc legal, si parlem d'això, és a dir, la llei ja preveia el finançament d'infraestructures de gestió de residus i dels cànons sobre la disposició del rebuig dels residus, i en la modificació d'aquesta llei que es va realitzar el 2014, la llei 2-2014, en el seu article 2 el que fa és modificar l'article 3 i crea el cànon aquest de residus industrials. Es crea el cànon que grava la destinació dels residus industrials a dipòsit controlat en instal·lacions tant de titularitat pública com privada. És a dir, aquí el que estem parlant és que tots els residus que no siguin assimilables a municipals, perquè aquests ja estaven inclosos en l'anterior llei de cànon, aleshores complementin i paguin aquest cànon de residus industrials. Ja s'ha comentat aquí que es definia com un impost ecològic pel fet que tot el diner que es recull amb aquest cànon el que es vol és que reverteixi una altra vegada amb la indústria, i que reverteixi la indústria amb el sentit d'aquests projectes, bueno, ara ho veurem, vull dir, en els projectes aquests que puguin fer que després es minimitzi la quantitat de residus que vagin a valorització, a dipòsit controlat. Afecta els residus industrials, diferents dels assimilables, com us acabo de comentar, i bueno, es pot trobar, els còdics estan identificats tots en una llista que hi ha a la pàgina web de l'Agència de Residus. Bé, l'import, em sembla que també el director ja ho ha comentat al principi, l'import del cànon primerament s'havia establert que fos igual que el dels residus municipals,
Finalment, després d'una sèrie de negociacions en Foment del Treball, etc., es va arribar a que la indústria tingués un temps per poder-se adaptar millor amb el pagament d'aquest cànon. També amb el tema de la situació de crisi que hi havia en aquest moment, i per tant el que es va fer és establir un tipus de gravamen que anava variant a través dels anys. És a dir, s'anava incrementant des del 2014 fins al 2017 amb la proporció que aquí s'indica. Què en fem d'aquest cànon? A què es destinarà aquest cànon una vegada recaptat per l'Agència de Residus? I això ja ho prevé la mateixa llei, i el que es vol és de dir, a veure, la primera cosa amb estudis de prevenció, que abans parlava la Marta, són projectes d'aquells en els quals el que s'intenta és millorar la manera de poder valoritzar els residus, i per tant aquí hi destinaríem fins a un màxim d'un 10% de l'import, diguem, del cànon que puguem recaptar. En segon lloc, hi ha una sèrie d'actuacions d'execució subsidiària de gestió de residus abandonats, fetes per l'Agència de Residus. Què vol dir això? És a dir, nosaltres avui dia, desgraciadament, hi ha moltes indústries que tanquen, i en el moment que tanquen deixen abandonats residus, deixen abandonades matèries primeres que al final es converteixen en residus, i segons l'estat en què això s'abandona, ens està creant riscos de contaminació, riscos de perills per al medi ambient. Aleshores, l'Agència de Residus, conscient d'aquest tema, van pensar que seria bo destinar una part d'aquest cànon a poder fer neteges d'aquestes indústries que, perquè aquella empresa ha desaparegut o perquè aquella empresa no hi ha manera de poder-ho cobrar d'aquesta empresa, es poguessin destinar a fer aquestes millores, per dir-ho d'alguna manera, o aquestes actuacions que ens permetrien d'alguna manera evitar que en el futur allò es convertís en un problema més greu per la contaminació que podria produir. I finalment, l'altre punt que preveu, i aquí és com a mínim el 50%, això vol dir que el que no destinem en els altres casos es destinaria en aquí per a aquells projectes de prevenció de residus que es puguin desenvolupar o que les empreses puguin desenvolupar. Això seria una mica l'ordre aquella que va estar vigent durant bastants anys i que ara fa 2 o 3 anys que no ha degut al... Bueno, pues la situació dels pressupostos, vull dir que no es podia publicar, i el que es voldria és tornar a publicar aquesta ordre de subvenció que també contempla la part aquesta de prevenció de tecnologies noves. En aquest moment estem treballant amb aquesta ordre, esperem tindre-la aviat disponible, però per tal de poder-la publicar pues, a principis de l'any que ve, a partir ja de el que s'hagi recaptat en el cànon durant l'any 2014. El mateix, l'acord voluntari per l'exempció, la mateixa llei preveia que hi ha en la seva disposició addicional tercera que les indústries o els sectors industrials que presentin un acord voluntari amb la Generalitat per a impulsar la valorització dels residus, durant el 2014 resten exempts del cànon des de la data de signatura fins a la data de definiment de l'acord. Això ara ho explicarem, vull dir, a veure com va o de quina manera està funcionant, no? Però la qüestió és aquesta, la previsió d'aquest acord voluntari que totes aquelles indústries que decideixin que el residu aquell que estan produint, o aquells residus que estan produint, els poden evitar d'anar al dipòsit controlat a través de desenvolupar un projecte de valorització d'aquests residus, pues això els permetria, durant aquest període que ara veurem, no pagar el cànon d'entrada als residus, encara que ara estiguin entrant. Bé, qui pot acollir-se aquí? És a dir, amb aquest cànon o amb aquest acord voluntari? Aquí poden acollir-se des dels industrials, que en aquest moment tenen un residu que l'estan produint i que va directe a dipòsit controlat. Si aquest industrial presenta un projecte al qual aconsegueixi reduir la quantitat de residus, valoritzar una part d'aquests residus i per tant reduir la quantitat que anirà a dipòsit controlat, es pot acollir amb aquest acord voluntari.
¿Por qué diem de una reducción significativa? Porque lo que no pensem es que un señor que no me redueix si un 1-2% que no sigui un engany, diguem, de cara al residus que aleshores s'estalviaria d'anar al dipòsit controlat. Els altres que s'hi poden acollir són els gestors de residus industrials. ¿Y por qué diem gestors de residus en aquí? Porque els gestors de residus moltes vegades, tal com deia al principi, aconsegueixen reduir una quantitat important del residu i valoritzar-lo, però encara els hi queda una quantitat important d'aquest residu que a lo millor va a dipòsit controlat.